Senyores i senyors, el president de la Generalitat de Catalunya. Senyores i senyors, ens dirigeix la paraula la doctora Anna Veiga, biòloga i membre del jurat del Premi Internacional, que farà la lectura de l'acte de concessió del guardó. Bona tarda. El Premi Internacional Catalunya, creat per la Generalitat de Catalunya el 1989, es concedeix anualment a aquelles persones que han contribuït decisivament amb el seu treball creador a desenvolupar els valors culturals, científics o humans arreu del món. L'any 2016, d'entre les 138 candidatures que han concorregut al 28è Premi Internacional Catalunya, el jurat ha decidit atorgar-lo als doctors Josep Baselga, Manel Esteller i Joan Massaguer per la seva revolucionària tasca, especialment en la recerca oncològica, amb la qual han contribuït significativament a l'avenç de la biomedicina a nivell mundial. El jurat està format pels següents membres: Ricard Bofill, Joan Manuel Bonet, Agustí Colomines, Jacques Delors, Bàrbara Hendricks, Edgar Morin, Amber Moss, Marianne Newman, Josep Ramoneda, Xavier Robert de Ventós, Richard Sennett, Gianni Vattimo, jo mateixa, Anna Veiga i Jorge Wagensberg, tots ells presidits pel molt honorable senyor Carles Puigdemont, president de la Generalitat de Catalunya. El jurat ha volgut destacar que es tracta d'un reconeixement no només a l'excel·lència científica, sinó també a la medicina com a servei, que busca alleujar i confortar el patiment humà que deriva de la malaltia. Els doctors Baselga, Esteller i Massaguer, amb la combinació de procediments clàssics amb noves tecnologies com la biologia computacional o la bioimatge, han dut a terme avenços espectaculars en el coneixement del càncer, avenços que s'orienten cap a una medicina oncològica de major precisió gràcies a descobriments sense precedents en la genòmica, la immunologia i el tractament personalitzat de la malaltia. Líders en la classificació dels investigadors biomèdics més citats a la literatura científica, han estat reconeguts entre els científics més influents del món i han jugat un paper clau en la creació i promoció de centres d'investigació pioners. Per últim, el jurat ha volgut col·laborar a donar visibilitat a la investigació com a creadora de riquesa. Una societat que admira el coneixement i que aprofundeix en l'educació de la gent esdevé més rica, més complexa i més avançada. Senyores i senyors, tot seguit, el molt honorable senyor Carles Puigdemont, president de la Generalitat de Catalunya, lliurarà el Premi Internacional Catalunya al doctor Josep Baselga. Molt honorable senyor Carles Puigdemont, president de la Generalitat, honorables senyors consellers i conselleres, alcaldessa de la ciutat de Barcelona, membres del jurat del Premi Internacional de Catalunya, senyores i senyors, és un gran honor per tots nosaltres haver estat guardonats aquest any amb el Premi Internacional de Catalunya. Accepto aquest
reconeixement amb gratitud i amb humilitat. A títol personal, és un estímul per seguir lluitant amb totes les meves forces contra el càncer. Aquesta és una lluita total i en tots els fronts, al laboratori, al costat del llit del malalt, i ensenyant a les noves generacions l'art i la ciència de la medicina. I és també un compromís, el d'aprofitar tots els faristols, com aquest mateix, que la societat ens proporcioni per defensar les necessitats dels malalts i la importància de la recerca. El càncer és un dels grans problemes de salut del món occidental i de la humanitat en general. Perdem cada any milions de vides a causa del càncer i el sofriment provocat per aquesta malaltia no es pot ni tan sols quantificar. Ens afecta a tots, a familiars i amics, a gent que coneixem i que estimem. I, per desgràcia, les xifres de nous casos segueixen creixent. El càncer castiga la gent en el cim de les seves vides. Els fa sentir vulnerables i fràgils. I, a vegades, fins i tot, amenaça la nostra identitat personal. El càncer és el gran repte de la medicina i de la ciència. Combatre'l és, doncs, una de les grans prioritats de la humanitat. Les darreres dècades han estat uns anys de grans avenços en el coneixement que tenim d'aquesta malaltia i del seu tractament. La cirurgia, la radioteràpia, la quimioteràpia i l'hormonoteràpia han fet possible que avui en dia un diagnòstic de càncer ja no sigui sinònim de mort. I en alguns tumors, com ara els càncers de mama, les leucèmies, el càncer de còlon, cap i coll, d'entre altres, la curació és la norma quan es diagnostica en prou aviat. A tot el món hi ha milions de supervivents del càncer que en són testimoni. De fet, aquesta és una de les comunitats amb un creixement més elevat. Celebrem-ho i aprofitem per reconèixer que és un col·lectiu que té les seves pròpies necessitats. I en aquesta sala avui està ple de supervivents que he tingut l'oportunitat de conèixer en el curs dels anys i cap a ells el meu reconeixement. Però sobretot, aquests darrers anys s'han caracteritzat per grans descobertes científiques, una revolució del coneixement sense precedents i que ens omple d'optimisme. Poques dècades, molt poques dècades després del descobriment de l'ADN, el codi de la vida, hem aconseguit el desxiframent del genoma humà i la identificació del càncer com una malaltia del genoma. Hem pogut descriure així el paisatge genòmic de cada tipus de tumor i gràcies a aquest fet, per primera vegada, hem començat a dissenyar tractaments intel·ligents que ataquen de manera precisa els gens causants del càncer. Estem descobrint el poder del sistema immunològic contra el càncer. Aquest sistema, constituït per limfòcits i altres cèl·lules especialitzades, és el que ens defensa de totes les agressions externes que sofrim a diari. No sobreviuríem un sol dia si no tinguéssim un sistema immunitari que ens defensés. Doncs bé, aquest sistema immunològic que és capaç de rebutjar un fetge o un ronyó no compatibles, ja no en qüestió de dies, sinó en hores, és el que representa avui en dia el gran avanç en la lluita contra el càncer. Estem ensenyant al sistema immunològic a que reconeixi el càncer com a un ser estrany i que el destrueixi amb la mateixa eficàcia amb què actuaria contra una petita infecció bacteriana. Els resultats dels nous tractaments immunològics han canviat la vida de molts malalts amb tumors que fins ara eren incurables, com el melanoma, el càncer de pulmó, el càncer de cap i coll, el càncer de bufeta, el linfoma de Hodgkin i d'altres. Però això és només el començament, és el començament d'una revolució. Ara que s'ha demostrat el poder de la immunologia, les comportes de la ciència i de la imaginació s'han obert per sempre. En els propers anys, nous tractaments immunològics continuaran revolucionant les teràpies contra el càncer. El concepte és quasi poètic. La solució contra el càncer la tenim a dintre nostra. A més, estem descobrint que el càncer té un comportament previsible i que de mica en mica podem anar desxifrant el manual d'instruccions de la malaltia. Ara sabem que el càncer té uns recursos limitats i unes vies d'escapatòria finites. Estem treballant per poder anticipar, mitjançant models matemàtics, quina serà la propera jugada que farà, quin nou mecanisme de resistència descobrirà. És una partida d'escacs d'alt nivell, però estic convençut que la ciència la guanyarà. Volem arribar a l'escac i mat.
L'altre gran impediment per curar el càncer és simplement que els tumors es diagnostiquen en una fase ja massa avançada. De fet, sabem que avui podríem curar la majoria dels tumors si aconseguíssim diagnosticar-los en les fases inicials de la malaltia, quan només hi ha un nombre reduït de cèl·lules afectades. Per això estem molt esperançats amb les noves proves de detecció precoç de càncer basades en la presència d'ADN en ADN del tumor a la sang. Els tumors eliminen el seu propi ADN a la sang i avui tenim per primera vegada la tecnologia necessària per detectar-hi quantitats mínimes d'ADN tumoral. Així s'obre la possibilitat de detectar els tumors en fases molt inicials. El concepte, que s'anomena la biòpsia líquida, és molt prometedor i ja estem començant a aplicar-lo. La immunologia i les biòpsies líquides són només dos exemples dels nous recursos que estem començant a fer servir per curar la malaltia. Però hi ha altres moltes estratègies igualment valuoses. El coneixement dels mecanismes íntims de les metàstasis, amb la figura d'en Joan Massaguer al capdavant, o el món de la regulació epigenètica, aquí representat pel Manel Esteller. A més de nous tractaments, ara menys tòxics, i noves tècniques d'imatge funcional, que ens permeten no solament mirar si hi ha tumors, sinó també estudiar-ne l'ànima i els propòsits. I el món de la computació, i el camp de l'enginyeria, de la nanotecnologia, de la matemàtica, la física, el metabolisme, les teràpies amb protons, la cirurgia robòtica. I en tota aquesta revolució científica i tecnològica, la figura del malalt ressorgeix amb la importància que mereix com el centre dels nostres esforços. Des d'aquí expresso el meu reconeixement als malalts i a les seves famílies. De la seva presència poderosa ens il·lumina i ens guia cap al camí correcte, cap al camí que només ells poden escollir i que nosaltres tenim el mandat de seguir. Per a tots aquests pacients, la meva més profunda admiració. Volia també aprofitar aquí per expressar el meu reconeixement a tots els professionals de la salut, metges, personal d'infermeria i auxiliars, a tothom que dedica la seva vida a tractar, atendre i ajudar els malalts amb càncers. El valor de la vostra feina, vocacional i desinteressada, és immens. Espero que sentiu l'apreci i l'estimació de tots nosaltres. Aquest apreci i estimació us arriben cada dia en moltes formes, a vegades en forma d'una paraula màgica d'agraïment, o potser a partir d'un petit escrit que ho diu tot, on molts de vosaltres heu experimentat mirades de profunda gratitud dels vostres malalts, totalment inolvidables, fins i tot quan les coses no van bé. Tenim aquí el conseller de Salut. Conseller, tenim un sistema de salut extraordinari. Cal mimar-lo i seguir-lo potenciant. Per acabar, volia dedicar unes paraules d'agraïment a la meva família, a la meva esposa, a la Sílvia, als nostres fills, Marc, Clara, Àlex i Pepe. No puc dir res que faci justícia al seu amor i al suport. Gràcies també als meus mestres, a l'Hospital de la Vall d'Hebron, al meu alma mater, a l'Hospital Memorial Sloan Kettering Cancer Center de Nova York, del qual en tinc el privilegi de ser el director i metge en cap. Finalment, vull fer una crítica a invertir una crida en educació i en recerca, i una crida per atraure els millors estudiants del camp de la ciència i de la medicina. No hi ha millor retorn per una societat que invertir en el coneixement i en la recerca. Els avenços en aquest àmbit són la millor garantia per al futur d'un poble i una oportunitat extraordinària per seguir millorant la societat i la humanitat. Nosaltres som un país petit, però amb una gran tradició en recerca biomèdica, que té un pes molt per sobre de la contribució esperada. Els nostres metges i investigadors són reconeguts arreu del món i són, alhora, els millors ambaixadors de Catalunya. I jo vull creure que aquest fet és fruit d'uns valors i d'uns principis que hem de seguir cultivant en les generacions actuals i futures. No vull acabar sense donar-vos un altre cop les gràcies. Gràcies per aquest gran reconeixement. És un honor rebre aquest premi i un honor poder-lo compartir amb els grans professionals i amics Joan Massaguer i Manel Esteller. Però encara és un honor més gran disposar de la confiança que els pacients i la societat han dipositat a les nostres mans en la lluita contra el càncer. Moltes gràcies.
Senyores i senyors, tot seguit, el molt honorable senyor Carles Puigdemont, president de la Generalitat de Catalunya, lliurarà el Premi Internacional Catalunya al doctor Manel Esteller. Benvinguts tots, família, amics, companys, col·legues, autoritats, benvolguts tots. Les meves paraules, que seran breus, han de ser evidentment d'agraïment. Gràcies per aquest reconeixement. Estic content per la distinció, evidentment, però ho estaré molt més encara si serveix perquè es doni més suport a la recerca científica en totes les seves branques, des de la biomèdica a la física, de la química a la lingüística, de la matemàtica a l'arqueologia, de l'enginyeria a la història. Us vull dir que jo no entenc aquest reconeixement com un premi personal, de cap manera, sinó la tasca primera dels meus mestres i tutors i després del meu equip. Sense ells, el treball dels segons i l'exemple dels primers, poc podria haver fet. Gràcies a tots ells. Entenc també el guardó com un homenatge a totes les persones que pateixen una malaltia greu i al seu entorn, a la dona que viu angoixada amb un càncer de mama, al jove que se diagnostica un tumor cerebral i el seu futur s'enfosqueix en qüestió de setmanes, als pares que es pregunten per què un nen té un tumor tan aviat. Però encara que els meus companys i jo hem dedicat tota la vida laboral a la investigació del càncer, aquest premi també situa el punt d'atenció als malalts afectats d'altres patologies que han de ser protagonistes també. Des de la senyora que veu desaparèixer a poc els records a la malaltia neurodegenerativa, quan comença a treure el nas aquesta malaltia, fins al senyor que queda parcialment incapacitat perquè ha patit un ictus cerebral. I no vull oblidar cap de les famílies que amb una força increïble contribueixen a la recerca de les malalties minoritàries o rares, com la síndrome de Rett, la síndrome de Sotos, la síndrome de Dent, la síndrome de Rubinstein-Tavy i tantes altres amb noms estranys. Aquest premi és per tots aquests pacients i les seves famílies. Dir-vos que aquest reconeixement, a vegades, també honora més a qui el dona que a qui el rep. Per què? Perquè des de Catalunya es tingui en compte la recerca, que es reconegui la investigació com un valor destacat d'un país, diu molt de la seva gent. Us asseguro que haver sentit l'escalfor i les paraules amables de suport de tanta gent senzilla, honesta i treballadora ha estat una de les més grans satisfaccions que he tingut mai, una satisfacció profunda. Finalment, voldré dedicar aquest premi al futur, als nois i a les noies de les escoles, d'instituts, de les facultats, perquè no perdin l'il·lusió, la mateixa que jo tenia fa 24 anys quan vaig entrar a un laboratori a començar la tesis doctoral i que intento conservar, malauradament, totes les gràcies que puguin haver, i intento conservar el millor que puc, aquesta il·lusió per fer les coses bé, les coses honestament i les coses a la màxima qualitat científica. Necessitem el talent d'aquesta gent, de la seva imaginació, la seva originalitat, la seva força. Nosaltres, què hem de fer? Hem de procurar que tinguin els mitjans per investigar en condicions dignes, que no es perdi talent per motius econòmics. Les properes generacions seran les que donaran resposta a problemes del món actual que no podem resoldre aquesta generació. Cuidem-los, sisplau. Gràcies, malalts i famílies, pel vostre exemple. Gràcies als benefactors de la ciència que es permeten fer una de les coses més boniques d'aquest món. Anar on no ha anat mai ningú, ja sigui a l'interior de la cèl·lula o a un llunyà asteroide. Gràcies per la generositat. Jo, per la meva part, sóc puc pagar-vos la vostra confiança tornant demà al laboratori al matí i donant unes coses millors que tenim els humans. Un treball, el treball que va més enllà d'un mateix, el treball que beneficia l'altre. Continuarem investigant per una millor salut de les persones i una vida més plena i feliç per tots ells. Gràcies.
Senyores i senyors, tot seguit el molt honorable senyor Carles Puigdemont, president de la Generalitat de Catalunya, lliurarà el Premi Internacional Catalunya al doctor Joan Massaguer. Molt honorable senyor president Carles Puigdemont, honorables senyores i senyors consellers de la Generalitat, membres del jurat, senyores i senyors, humilment accepto que vulguin afegir el meu nom a l'il·lustre llista de guardonats amb el Premi Internacional Catalunya. El premi honra també a tots aquells que han fet possible la meva obra científica. Més enllà dels premiats, penso que el guardó d'enguany demostra una sensibilitat del país i del jurat per la investigació científica com motor social, econòmic, cultural i de prestigi del país. Voldria dir dues sèries de coses. La primera servirà com una excusa o com un referent per la segona, que és més important. La primera és sobre les meves arrels científiques que es remunten a la meva etapa formativa a Barcelona. Soc fill de pares farmacèutics, sorgits de l'àmbit rural, del Camp de Tarragona i del Baix Penedès. Ells ens parlaven de l'ètica del treball, la importància de les coses ben fetes i el valor de l'educació. Amb el seu recolzament vaig cursar una llicenciatura de farmàcia a la Universitat de Barcelona i un doctorat sota la direcció del professor Joan Guinovart. Aquella tesi doctoral anava de l'efecte i la funció d'hormones contraposades, l'insulina i el glucagó, sobre el metabolisme de sucres, el fetge. Em va fascinar el fet que dues hormones contraposades, dues forces vitals contraposades, mantenen un equilibri perfecte en un procés tan fonamental com és el metabolisme en aquell cas. Em vaig donar compte que, com en altres àmbits, tot funciona a través d'un equilibri entre dretes i esquerres. Als Estats Units vaig ampliar estudis sobre aquest tema sota la direcció d'un altre gran mentor, Michael Check, extenent i aprofundint sobre l'acció de l'insulina i el seu receptor. Els doctors Guinovart i Check vaig tenir dos mentors de primera. Estrenant ja com a professor a la Universitat de Massachusetts, em vaig trobar en un entorn que em deia endavant prova-ho quan vaig plantejar aplicar les meves nocions sobre l'equilibri entre les forces reguladores dels processos vitals, no el metabolisme, sinó el procés de la divisió cel·lular, fonamental pel desenvolupament d'embrions, per la regeneració de teixits i en malalties, naturalment, central a processos com el càncer. Vaig considerar que, així com la insulina es contraposava amb el glucagó, potser els estímuls de divisió cel·lular estaven contraposats per inhibidors d'aquest procés. I em va semblar que una hormona aleshores recentment identificada, TGF-beta, era un bon candidat per aquest paper. Els següents 15 anys, a partir del 1985, van estar dedicats a esbrinar tota la cadena de reaccions bioquímiques que efectivament permeten a la cèl·lula fer lectura d'aquest estímul i reprimir la seva ànsia per dividir-se, per proliferar. Avui sabem que els mecanismes que es van descobrir són clau pel desenvolupament embrionari, per la regeneració de teixits adults i que defectes als mateixos causen malalties congènites, inflamació i càncer. Estat immers en aquest treball va ser contractat pel Memorial Sloan Kettering de Nova York, una institució oncològica de primer ordre. La perspectiva de poder aplicar els meus coneixements radicalment bàsics a un problema tan de primera línia mèdica com el càncer era intrigant.
Aquest desig es va fer més punyent l'any 1992, quan el nostre pare sucumbia a un càncer metastàtic. Va resoldre aleshores que, un cop acabada la tasca, amb el teixe Favet em dedicaria a combatre la metàstasi. Estem dedicats de ple a identificar els mecanismes biològics i genètics que permeten a les cèl·lules d'un tumor escampar-se a través del torrent sanguini a òrgans distants, infiltrar-los, sobreviure durant mesos, durant anys a vegades, fins que un dia adopten un procés proliferatiu explosiu i moltes vegades letal. La metàstasi, recordem, és la causa directa del 90% de les morts per càncer. En els darrers 15 anys hem pogut, amb els nostres col·legues, identificar mecanismes genètics, moleculars, que determinen la metàstasi, així com estratègies per poder-la aturar i encara millor per poder-la prevenir. Desitjo que aquesta obertura de possibilitats i de camins sigui l'inspiració per molts altres per ajuntar-se en la lluita. De fet, deixebles formats en el meu laboratori estan dirigint ja els seus propis grups a institucions de primer ordre mundialment, incloses institucions aquí a Barcelona. Menciono aquests detalls realment com a punt de referència pel que realment voldria dir que és més important que qualsevol d'aquests detalls, que és quins són els elements que constitueixen l'edifici de la ciència, l'edifici científic que permet a un àmbit, a una regió, a una humanitat realment, perseguir la ciència per millorar la nostra condició humana. Aquest és un edifici figuratiu, un edifici metafòric que consta de 10 plantes, cada una feta d'esforç i d'unió de talents. Aquestes són les 10. Primera, pares i mestres que inculquen l'ètica del treball i inspiren les, identifiquen les vocacions en els preadolescents quan aquestes sorgeixen. Segon pis, professors d'ensenyament superior que preparen els millors talents i els encaminen a les oportunitats més adient. Tercer, líders científics i líders administratius dels nostres centres de recerca que dirigeixen sota criteris d'excel·lència donant llibertat als investigadors per perseguir els seus instints creatius. Quart, investigadors acadèmics i d'empresa que constantment empenyen les fronteres del coneixement bàsic o que les apliquen a la indústria. Cinquè, els estudiants doctorals i postdoctorals que passen pels nostres laboratoris plens de ganes i que concebeixen la investigació com una passió, no com una feina. Sisè, experts clínics que des de la capçalera del malalt influeixen amb els seus coneixements les prioritats de la recerca. Setè, professionals que manegen les infraestructures tecnològiques dels nostres centres fonamentals per a l'investigació de frontera. Vuitè, divulgadors i periodistes que saben transmetre al públic general els reptes, avenços, dificultats i valors reals de la ciència de manera acurada i sense sensacionalismes. Novè, fundacions i mecenes que generosament inverteixen en la investigació per fomentar l'avenç social. Desè, polítics de categoria, aquells que anomenem estadistes, estadistes que promouen des del govern la investigació innovadora i competitiva. En fets, més que en paraules, i tan vital pel progrés del país. 10 pisos, doncs, té l'edifici de la ciència. Pisos que són forts i fràgils alhora. No és l'únic edifici amb aquestes propietats. Aquí en tenim un altre, un de semblant, que era notícia fa poques setmanes als diaris, aquest diumenge un altre cop, va sortir també al New York Times, i és el fet que els castellers de Vilafranca i poc abans els de Terrassa, i aquest diumenge la Colla Vella de Valls, han aconseguit fer el 4 de 10, el castell més colossal de la història, un castell on cada un dels seus pisos està constituït per la conjuminació d'esforços, d'unitat,
de precisió i d'intel·ligència. Aquest premi realment honra a tots aquells que enlairen i sostenen l'edifici de la ciència a Catalunya i arreu. Inspirats per ells, senyor president, senyores i senyors, el meu compromís solemne és seguir contribuint a l'edifici que vulgueu edificar. Si us plau, no ho considereu un acte d'agraïment, es tracta d'un deure. Moltes gràcies. Senyores i senyors, ens dirigeix la paraula el molt honorable senyor Carles Puigdemont, president de la Generalitat de Catalunya. Honorable vicepresident, honorables consellers, excel·lentíssima alcaldessa de Barcelona, membres de la mesa del Parlament, diputats, diputades, guardonats, membres del jurat, autoritats, senyores i senyors, familiars, en primer lloc, voldria agrair-los enormement la seva presència, el treball que heu fet com a jurat, l'acceptació d'aquest premi, d'aquest guardó. Felicitar-vos, naturalment, doctors Bassel, Gasteller, Massaguer, per aquesta distinció i per, òbviament, haver-nos volgut acompanyar personalment a l'hora de recollir-lo i adreçar-nos unes paraules. Fa aproximadament una mica més de 3 mesos, acompanyat de la doctora Veiga, vaig anunciar els noms dels 3 guanyadors del Premi Internacional Catalunya. La primera vegada que un català, en aquest cas 3, rebien aquest guardó. Recordem que ho va fer anteriorment el bisbe Casaldàliga, l'any 2006, però ell justament va explicitar que es considerava brasiler i per tant en aquest cas no el podríem computar com a guardonat català, per bé que ens el sentim naturalment molt, molt proper. Els mèrits científics són, ho vaig dir aleshores i ho reiterem avui, àmpliament coneguts i reconeguts. Reconeguts a casa, però sobretot reconeguts a nivell mundial. I per tant aquest és un premi merescudíssim que no admet cap tipus de discussió. S'han dit algunes frases que les vull recollir. El doctor Baselga ha parlat dels nous tractaments immunològics que continuaran revolucionant les teràpies contra el càncer i ha dit concretament que el concepte és quasi poètic. La solució la tenim dins nostra. El doctor Esteller ha posat en valor el que des de Catalunya es tingui en compte la recerca, que es reconegui la investigació com un valor destacat d'un país que diu molt de la seva gent i gairebé podríem enllevar les paraules que ahir mateix va dir en l'acte de reconeixement de les millors notes del batxillerat d'aquest país, perquè justament el doctor Esteller va ser l'encarregat de dirigir-se a ells i va dir unes paraules no massa diferents de les que ha dit avui aquí, en reconeixement justament del talent i d'invitar i incentivar la gent a la recerca, a l'excel·lència. I finalment el doctor Massaguer, jo crec que tots hem esculpit en el nostre cervell ja aquests 10 principis, aquests 10 pisos, aquest castell, aquest 4 de 10 o aquest molt de 10, perquè a cada pis hi ha moltíssima, moltíssima gent que sostenen aquest edifici de la ciència que avui, amb aquest premi, nosaltres des de Catalunya, amb tota la modèstia però amb tota l'ambició, avui volem reconèixer i brindar al món. La combinació de les paraules dels 3 doctors crec que és una bona metàfora del que necessita qualsevol col·lectiu humà per millorar. Imaginació, atreviment, esforç, treball, perseverança, tenacitat i jo hi afegiria segurament també coratge. El coratge imprescindible per fer front a les dificultats. En el moment del reconeixement de l'èxit aquestes dificultats semblen petites i gairebé podríem tenir la temptació de menystenir-les, però hi són. A vegades desincentiven, a vegades tiren enrere a projectes d'èxit i per tant també cal molt de coratge, un reconeixement al coratge per fer possible aquest èxit. Vosaltres 3 representeu els valors i les virtuts que calen per esdevenir una referència en el camp d'estudi que sigui, en aquest cas, a la recerca oncològica. Tots 3 vau sortir fora de Catalunya a investigar,
a formar-se, a descobrir, en definitiva, a fer món, que és una cosa molt pròpia també d'aquest país, i els tres que avui honorem s'han convertit en representants dels valors que abans justament parlàvem. Precisament la setmana passada, com recordarà el conseller Comín, vam celebrar el Dia Mundial del Càncer de Mama i podem dir que a Catalunya la mortalitat de càncer de mama justament disminueix a un ritme del 2,6% cada any i que tenim la taxa de mortalitat més baixa que la resta de països europeus. També cal destacar un augment constant des de fa 30 anys de la supervivència del càncer en els 5 anys. S'ha passat del 35% al 51% en homes i del 49% al 61% en les dones. Aquesta evolució favorable és fruit de les millors terapèutiques, de les millores terapèutiques i dels programes de detecció precoç que s'han anat implementant al llarg dels anys i al nostre país. I també és fruit, i d'això ho reivindicar, que és un bon moment per fer-ho, d'un sistema de salut, d'un compromís públic, d'uns professionals amb compromís públic i d'una voluntat col·lectiva, transversal, de fer d'aquest país, de la política de salut d'aquest país, un veritable element de cohesió social i de conquesta de llibertat, perquè sense salut no hi pot haver llibertat. Imagino també que la tasca feta pels doctors Bassel, Gasteller i Massaguer, i cal dir-ho, ho han dit ells també, jo ho vull també destacar, dels membres dels seus equips i de les seves famílies, que té alguna cosa a veure, o molt a veure, amb la bona evolució de la lluita contra el càncer que ara acabo de comentar. Ens sentim ben orgullosos que tres compatriotes nostres comparteixin premi amb personalitats de la vàlua, com el músic Slava Rostropovich, l'escriptor i polític Vaclav Havel o l'activista birmana Aung San Suu Kyi, per citar només tres exemples d'anteriors premiats. El jurat del premi va voler donar visibilitat a la investigació com a creadora de riquesa. Per tant, el missatge que una societat que admira el coneixement i que aprofundeix en l'educació de la gent esdevé més rica, més complexa, més avançada, més lliure. I també per una feina, deixeu-m'ho dir així, també entre cometes, rere els biombos, per salvar vides, una feina silenciosa, una feina infatigable. Els doctors Baselgui i Massaguer des de Nova York, el doctor Esteller des de l'Hospitalet de Llobregat, donen sentit a la paraula excel·lència. En aquest cas, l'excel·lència de la ciència catalana i orientada a les ciències de la vida. Una excel·lència que es constata en la producció científica catalana tant en quantitat com en qualitat. En un entorn científic solem utilitzar indicadors més o menys elaborats, més o menys acurats o més o menys fidels a la realitat, alguns. Amb només un 16% de la població de l'Estat espanyol i un 1,5% de la població de la Unió Europea, Catalunya produeix tanmateix el 26% de les publicacions científiques de l'Estat espanyol i el 3% de les publicacions científiques europees. Una altra dada rellevant és que Catalunya obté el 53% de tots els ajuts otorgats a l'Estat espanyol, un 35% dels quals corresponen a ciències de la vida. Però en el cas que ens ocupa, no s'escau parlar d'indicadors. Els fets parlen per si sols, els èxits i els descobriments dels nostres premiats els avalen. Treballen, treballeu, investigueu i obteniu bons resultats que, a més, teniu la cura, el compromís ètic de posar al servei del proisme. El Premi Internacional Catalunya ja ens situava com a país a l'escena dels grans guardons internacionals. Avui, amb aquest lliurament, ens col·loca al capdavant dels països científicament més avançats. Com els tres premiats, com a país també volem fer una cosa innovadora: crear un nou país, i ho volem fer també de la mateixa manera, de manera il·lusionant, convençuts que ho fem per millorar les condicions de vida dels nostres conciutadans i de les generacions futures, igual com ho fan, en aquest cas, els doctors Bassel, Gasteller i Massaguer, que avui hem tingut l'honor, el privilegi, de voler reconèixer com a país. Moltíssimes gràcies i moltes felicitats.
Senyores i senyors, tot seguit es realitzarà la fotografia institucional de l'acte. Els demanem que tinguin l'amabilitat de romandre en els seus llocs. Moltes gràcies. Senyores i senyors, a continuació la coral tianenca, sota la direcció de Leonor Canes, interpretarà l'himne nacional de Catalunya. Senyores i senyors, a continuació se servirà un refrigeri al pati dels tarongers. Moltes gràcies per la seva assistència i molt bon vespre.